Salutacions cordials i bon diumenge a tothom. Amb aquesta sintonia comença Esclat de Cobla, el programa de sardanes de Ràdio Ciutat de Badalona. Per a la informació de les activitats sardanistes, contem amb les col·laboracions de Badalona Sardanista i la Confederació Sardanista de Catalunya. Realització tècnica Jordi Abril. Edita i presenta Arseni Santos i Callís. Benvinguts, amigues i amics sardanistes, en aquesta nova edició d'Esclat de Cobla, número 274, penúltima d'aquesta temporada 2016-2017, corresponent avui diumenge 18 de juny del 2017. Per començar el programa que hem preparat per avui, us convidem a escoltar una obra del compositor fill de Granollers Conrad Saló i Remell, instrumentista de fiscorn i director de la Principal de la Bisbal durant 42 anys, autor de 75 sardanes, nascut el 1906 i traspassat el 1981 a l'edat de 74 anys. Aquesta que escoltarem i que porta per nom La Festa dels Nois Alegres va ser estrenada a Sant Hilari Sacalm l'any 1980. L'autor la va dedicar a la coral d'aquesta vila i municipi de la comarca de la Selva. Escoltem-la amb una interpretació de la cobla de la Principal de la Bisbal, formació que el mestre Saló, amb la seva exigència i rigor, va portar aquesta cobla orquestra a un nivell altíssim. Tingueu a bé escoltar, doncs, La Festa dels Nois Alegres.
Per la Cobla, la principal de la Bisbal, hem pogut escoltar La festa dels nois alegres, una sardana d'en Conrad Saló i Remell. Agenda sardanista. Comencem, tal com ho fem sempre, amb les ballades més properes per avui diumenge. A Barcelona, al Pla de la Catedral, a les 11 del dematí, doble ballada amb les cobles Sant Jordi Ciutat de Barcelona i la Principal de Terrassa. Dia Universal de la Sardana. Lectura del missatge institucional. A l'Hospitalet de Llobregat, a 11:15, a la plaça de l'Ajuntament, Cobla Lluïsos de Taradell, 24è Memorial de Jaume Reventós. A Mataró, a la mateixa hora, a 11:15, al Casal Jaume Terrades, carrer de l'Argentona 59, amb la Cobla Premià. A Santa Coloma de Gramenet, també a 11:15, a la Font de l'Alzina, a càrrec de la ciutat de Terrassa. A Vilassar de Mar, al Casal Pairal, a les 5 de la tarda, ballada d'avis, amb la Cobla i l'Uro. A Santa Susana, a les 7 de la tarda, a la plaça de Catalunya, amb la Principal de Banyoles. A Cabrera de Mar, a la plaça Nova, a 7:45 de la tarda, actuarà la Principal de Llobregat. I a Calella, també a 7:45, al passeig de Manuel Puigverd, amb la Principal de Cassà. Durant molts anys, cada 11 de setembre a Martorell s'enlaira una senyera de més de 50 metres de llarg a la muntanya de les Torretes. Aquesta sardana, que a continuació escoltarem, és una obra del compositor de Martorell, Daniel Gasulla i Porta, instrumentista de trombó, nascut el 21 de setembre del 1970 i autor de més de 95 sardanes. Aquesta, estrenada precisament a l'11 de setembre del 2008, en el 30è aniversari del primer enlairament de la senyera. Porta per nom Tot això i seguit. Ens la interpreta la Cobla Marinada.
Per la Cobla Marinada hem pogut escoltar la sardana de Daniel Gasulla titulada Tot això i seguit. Ballades anunciades per el divendres 23, Vigília de Sant Joan. A Barcelona, a la plaça de Sant Jaume, tarda a les 5, amb la Cobla Sant Jordi, ciutat de Barcelona, arribada de la Flama del Canigó. A Montcada i Reixac, a la plaça de Nicaragua, a les 6, amb la Nova Vallès. A Mollet del Vallès, a les 7, a la plaça de Catalunya, a càrrec de la Cobla Sabadell. Rebella de Sant Joan. I a Sant Celoni, també a les 7, a la plaça de la Vila, amb la Cobla, la principal de l'Escala. La gran il·lusió, una sardana escrita per lluïment de la tenora, escrita per el gran mestre de Calonge, Ricard Viladesau i Caner, instrumentista extraordinari d'aquest instrument, autor de 245 sardanes i molta altra música de diferents gèneres, nascut el 1918 i traspassat el 2005. Ens la interpreten, aquest enregistrament, la Cobla Els Montgrins, La gran il·lusió. Per la Cobla Els Montgrins hem pogut escoltar La gran il·lusió, una obligada de tenora del gran mestre Ricard Viladesau i Caner.
Més ballades per al dissabte 24, festa de Sant Joan. Aprofitem per felicitar tots els Joans i Joanes que en aquest dia celebraran el seu sant. Moltes felicitats. A Barcelona, al Pla de la Catedral, a 11:45 del dematí, amb la Cobla Sant Jordi, ciutat de Barcelona. A l'Hospitalet de Llobregat, a la plaça de l'Ajuntament, a 11:15, Cobla, ciutat de Cornellà, festa major del centre. Atenció, a Badalona, a les 7 de la tarda, a la Rambla, Cobla i Luro. A Pineda de Mar, també a les 7, a la plaça de les Mèlies, actuarà la principal de Llobregat. I a Vilassar de Mar, a la plaça de l'Ajuntament, a les 10 de la nit, també amb la principal del Llobregat. D'en Xavier Pinyol i Garcia, nascut a Premià de Mar el 1978, instrumentista de tible i autor de 13 sardanes i altra música, seguidament, i amb una interpretació de la cobla la principal de Llobregat, podrem escoltar la seva obra escrita per cobla i batucada i que porta per nom Batuc de Roure. Va ser estrenada a l'Aplec de Santa Perpètua de Mogoda, celebrat el 1 de maig del passat 2016. Aquesta sardana es va classificar per la gran final del concurs Sardana de l'any 2016. En antena, Batuc de Roure.
de Roure és la sardana d'en Xavier Pinyol i Garcia, que interpretada per la Cobla La Principal de Llobregat hem pogut escoltar. Aplecs anunciats per avui. A Anglès, el Parc de la Font del Canyo, matí-tarda, amb les cobles Bilbral Joves, Ciutat de Cornellà i Ciutat de Girona. Al Prat de Llobregat, el pavelló de Xavier Marcilla, plaça d'Aventura Tor sense número, matí i tarda, a càrrec de les cobles Juvenil de Sabadell, Ciutat de Cornellà i la Baix Llobregat. I a Taradell, a la tarda, el Pujoló, amb les cobles Sant Jordi, Ciutat de Barcelona, Lluïsos de Taradell i la Gerisenca. Després d'haver escoltat anteriorment una obligada de tenora, ara li toca el torn a una extraordinària de tibla. És una obra del compositor de Castelló d'Empúries, Josep Blanc i Reinal, instrumentista de fiscorn i autor de 190 sardanes, nascut a l'any 1888 i traspassat a l'edat de 96 anys. Amb una nova interpretació de la cobla La Principal de la Bisbal, escoltarem, doncs, Judici Final. Tibla solista, Lluís Pujals. La Cobla, La Principal de la Bisbal, ens ha interpretat Judici Final, una sardana d'en Josep Blanc i Reinal.
2 aplecs més per al dissabte vinent. A Andorra la Vella, a la plaça del Poble, tarda i nit, actuaran les cobles Marinada, Mediterrani i la ciutat de Terrassa. I a les Masies de Voltregà, als jardins del Col·legi de la Mare de Déu de la Gleva, a la tarda hi participarà les cobles Ciutat de Girona i la Flama de Farners. Del compositor d'Amer Pere Fontàs i Puig, instrumentista de fiscorn i director, autor de 88 sardanes que visqué entre els anys 1932 i el 2002, i sense canviar de formació, seguidament podrem escoltar la seva composició estrenada l'any 1999 i que porta per nom Amer, 1050 anys d'història. Per la cobla principal de la Bisbal, Amer, 1050 anys d'història.
La Cobla, la principal de la Bisbal, ens acaba d'interpretar la sardana d'en Pere Fontàs i Puig, titulada Amer, 1050 anys de història. Tenim un concurs anunciat per avui mateix. A Reus, a la plaça de la Llibertat, a les 7 de la tarda, amb la participació de la Cobla, la principal de Tarragona. Per la Cobla Els Casanovas i del compositor barceloní Xavier Forcada i Carreras, autor de 98 sardanes, nascut el 10 de novembre de 1943, escoltarem seguidament la seva obra, que porta per nom Vall d'Aglí, sí. Va ser estrenada el 24 de gener del 1999 a Estagell, vila i municipi del Rosselló, una de les darreres localitats de llengua catalana del nord-oest de la Catalunya Nord. En antena, Vall d'Aglí, sí.
Vall de Clí, sí. És la sardana d'en Xavier Forcall i Carreras que la Cobla als Casanovas ens acaba d'interpretar. Concerts, un per avui i un altre per el dimecres dia 21. Avui a Malgrat de Mar, a 2:15 de la tarda, al Centre Cultural carrer del Carme 26, amb la Cobla Palafolls, celebrant el Dia Universal de la Sardana. I el dimecres 21 a Mataró, al Teatre Monumental, carrer de la Riera 169, a les 5 de la tarda, amb la participació de la Cobla Ciutat de Girona i Albert de Prius. Tema, el tenor i la cobla. Si voleu ampliar la informació de les activitats sardanistes, podeu fer-ho via internet a través de les pàgines portalsardanista.cat i agendasardanista.cat, on trobareu tota la informació desitjada. Avui se celebra el Dia Universal de la Sardana. La peça escollida perquè s'interpreti arreu és Una mirada d'en Pep Ventura, en el marc del naixement de l'impulsor de la sardana moderna, en Pep Ventura. Ens ho comenta la Sílvia Villarroel. Josep Maria Ventura i Casas, conegut popularment amb el nom de Pep Ventura, va néixer al Alcalá la Real a Jaén el 2 de febrer de 1817 i va morir a Figueres, a l'Empordà, el 24 de març de 1875 a l'edat de 58 anys. Fou un músic i compositor que consolidà la sardana llarga i reformà la cobla donant-li amplitud. Fou un personatge popular a l'època com a emprenedor, cap de cobla, prolífic compositor i destre tenora. Va viure sempre a Figueres. Fill de família empordanesa, neix accidentalment en aquesta localitat andalusa, on el seu pare, fill de Roses, hi era destinat com a militar. Al cap de 2 anys la família retorna i aviat el nen queda orfe i se'n va a viure a casa de l'avi patern. Aprengué l'ofici de sastre i nocions de solfeig a l'obrador del seu futur sogre, Joan Llandric, del qual n'heretà cap al 1848 la direcció de l'antiga cobla que portava el seu nom. Considerava l'extensió melòdica de la sardana massa poca cosa, sempre de 96 compassos i d'escassament 2 minuts de durada, immergint-se en la fase d'innovació de la sardana, amb obres d'un nombre il·limitat de compassos, la sardana llarga, enfront de la tradicional, la curta. Els contactes amb el constructor rossellonès Andreu Torón el portaren a adoptar un nou model de tenora, ja força semblant a l'actual. També considerant minsa la cobla, en va fer una clara transformació. S'ocupà de liderar el canvi de l'arcaica cobla de 3 quartans, cornamusa, xeremia, flabiol i tamborí, en un conjunt que inicialment era de 5 o 7 sonadors i que progressivament anà incorporant instruments de metall. També va coordinar en 2 rengles els instruments de fusta i de metall, que capçava amb un baix de corda. Les altres cobles també prengueren aquest model, que ha perdurat amb lleugers retocs, tant per la qualitat de la innovació com pel captivament de Pep Ventura com a solista i per la inspiració de les melodies que donava a conèixer. Va morir el 1875 deixant empremta en la cultura musical catalana. Les seves melodies arranjades per mestres com Pujol, Nicolau o Lluís Albert han fet de Pep Ventura un home immortal. D'aquest compositor i per la Cobla Ciutat de Girona escoltarem, doncs, Una mirada. La versió que es farà servir serà la reinstrumentalitzada per a Lluís Albert, que va treure el compàs de pas doble per deixar-la en forma sardana. Per la Cobla Ciutat de Girona escoltem, doncs, Una mirada.
Afegint-nos en aquest Dia Universal de la Sardana, hem pogut escoltar Una mirada, una composició d'en Josep Maria Ventura i Casas, en Pep Ventura, interpretada per la ciutat de Girona. Esteu a la sintonia de Ràdio Ciutat de Badalona, escoltant l'espai sardanista Esclat de Copla, que s'emet els diumenges de 10 a 11 del matí. Del compositor de Manresa, Joan Lázaro i Costa, nascut el 1944 i autor de 149 sardanes, i amb una presentació de la cobla Marinada, seguidament escoltarem la seva obra titulada Els Batlle, estrenada a Cabestany, població de la Catalunya Nord, el 2 de febrer del 2003. Cap d'any sardanista va voler oferir aquesta sardana a la Simona i en Rubén Batlle per regraciar la feina que han fet i que faran en aquesta entitat. Per la cobla Marinada, escoltem, doncs, Els Batlle.
hem pogut escoltar Els Batlle, del compositor Joan Lázaro i Costa, interpretada per la Cobla Marinada. Per pensar. Està clar que les coses no passen en va. Hi ha un motiu per cada cosa, per insignificant que sigui. I com a última peça i per cloure el programa d'avui, podrem escoltar una magnífica, bonica i balladora sardana, obra del compositor fill de Caldes de Malavella, Francesc Mas i Ros, autor de 242 sardanes i un pas doble, que visqué entre els anys 1901 i 1985, escrita per Lluïment de Tenora i Tibla, estrenada l'any 1955 i que porta per nom Joan i Helena. Aquí posem punt i final del programa d'avui. Ens retrobarem, si així ho voleu, el diumenge vinent a les 10 del matí, com sempre, que serà l'últim programa d'aquesta temporada. Gràcies una vegada més per la vostra companyia i fidelitat en escoltar-nos. Us desitgem un bon i feliç diumenge i una molt bona setmana. Us deixem amb Joan i Helena, d'en Francesc Mas i Ros, interpretada per la Cobla Sabetana. Sigueu molt feliços. Salut i sardanes. Adéu-siau.
Esclat de Copla, el programa de sardanes de Ràdio Ciutat de Badalona.